El Consell Comarcal del Ripollès ha donat llum verda a una moció per demanar al Parlament que substitueixi oficialment la denominació de Consell d'Alcaldes i Alcaldesses per Consell d'Alcaldies de la Llei d'Organització Comarcal de Catalunya. Llavors, l'ens ripollès ho hauria d'aplicar a la normativa pròpia. Durant el ple, però, es van votar dues mocions que pretenien aquest mateix objectiu, amb acords sensiblement diferents. Finalment es va aprovar el text presentat pels grups de Junts, Candidatura de Progrés i Unió de Partits Municipalistes, i no el d'Esquerra. És una situació una mica surrealista. Entenem doncs, que el motiu del canvi, evidentment, ho veiem bé, però nosaltres el que diem doncs, és que això és el Parlament el que ha de decidir o autoritzar aquest nom. Lamentar que no haguem pogut aprovar aquesta moció presentada des del grup d'Esquerra. Si més no, segur que de forma oficiosa el que demanàvem a la moció és que es comencés a aplicar. Per tant, lamentar que això no hagi pogut ser. És vergonyós formar part d'un ens que no sigui capaç, no?, d'aprovar coses tan simples amb les quals absolutament tothom estem d'acord amb la finalitat, però no amb la forma, i costi tant estendre la mà i ser constructius, no? En una moció d'urgència, el ple en bloc va reclamar a la Generalitat, a l'Estat i a Europa més ajudes als sectors de la restauració i el comerç arran del confinament perimetral, tot destacant que els ajuts aprovats fins ara són insuficients i que han oblidat a molts sectors que també constaten pèrdues econòmiques rellevants. Demanarem més compensacions per a tots els afectats i afectades doncs, d'aquesta situació. Després dels 2,4 milions que ja es van aprovar per la nostra comarca, el següent paquet econòmic són aquests 800.000 euros que des de la Generalitat es fan arribar al Consell Comarcal del Ripollès. Han de tenir aquest destí, que és el de, i no pot ser cap altre, que el d'anar a intentar el màxim del possible, intentar pal·liar doncs, totes les afectacions derivades de la Covid-19. No es plantegen mesures en sanitat quan tenim un hospital del qual depèn molta gent i han retallat en sanitat durant molts i molts anys, i qui ho estem patint són la gent de la nostra comarca. Tots els grups excepte Esquerra van aprovar el manifest de rebuig del tancament perimetral del Ripollès. Alhora, el ple en bloc sí que va aprovar el repartiment del dèficit generat a l'Escola Comarcal de Música, així com l'encàrrec de gestió de territori al Consell per al Servei de Transport a la Demanda. A més, la institució comarcal és des d'aquest gener la primera d'aquest tipus que s'ha adherit a la xarxa C-17 per vetllar per les infraestructures del Ripollès, com aquesta carretera o la línia R3 de Rodalies.